esta comisión del sector de Jesús. A totes les xiquetes hi ha una, la més gran, la més bonica, la xiqueta que reina enguany en la falla de Costa Borràs. Així tens mare de Déu de Desamparat, a esta rebonica Federa Major Infantil, la xiqueta Daniela Manzanares Estellés. I davant la Comissió Infantil de la Falla Indústria Santos Justo i Pastor. Avant, xiquetes, que arribeu ja un poquet més a l'Eta. I per acompanyar a Carla Chinchilla Fernández i Mireia Chinchilla Fernández, les vostres falleres majors infantils. ¡Guapo, Ale, guapo! Juntes comparteixen este any con premios de la Comissió. Carla Chinchilla Fernández y Mireia Chinchilla Fernández, dos germanes bessones, deixant la seva flor, com reines de la seva falla, per a que siguin part d'aquesta manteca ben important. Carla Chinchilla Fernández y Mireia Chinchilla Fernández, falleres majors infantil d'Indústria Santos Justo i Pastor. I darrere de la Comissió Infantil, la Comissió Major, i per davant, famílies senceres, pares i mares en els fills i les filles, iaios i iaies en els nens i les netes, mostrant els més menuts eixe camí que van des de cada demarcació fallera fins als peus de la nostra mareta per a fer any rere any mostra del nostre amor i de la nostra devoció per la mareta. I quins milagres més grans fan, Mare de Déu. Estes xiquetes que ahir encara no caminaven i que avui, per a posar davant de tu, poquet a poquet, apleguen al teu mal, acompanyades de sus mares. Que gran eres, Mare de Déu. Eres la verge més gran i més bonica que n'hi ha al món. I orgullosos de fallar de Costa Borràs, davant la nostra Real Senyera, darrere una preciosa canastella de flors i en el mig el tresor més volgut i més preciat per la comissió, la seua reina, la seua fallera major, que plena d'emoció i en els ulls plens de llàgrimes va depositar el seu ram als teus peus. Així tens Mare de Déu dels Desemparats, a Mari Carmen Guillem Pascual, fallera major de Costa i Borràs, Agustina d'Aragón. Més de 400 falleres i fallers composen la Comissió Major d'Indústria Santos Justo i Pastor. Més de 400 cops que bateguen il·lusionats al mateix temps a l'arribar als peus de la nostra mareta. Falleres i fallers d'Indústria Santos Justo i Pastor, que acompanyeu i doneu bona d'honor a Bianca García Marco, la vostra fallera major, que poquet a poquet s'acostarà davant de la nostra Mare de Déu dels Desemparats. Amigues i amics de Tres Forques, Cuenca, Pere Galdós, benvinguts a la plaça de la Mare de Déu dels Desemparats.
Mira, Mareta, estas preciositats criatures que ja van en la nostra Real Senyera fent faena, fent camí, fent valenciania. Avant, bonicos! I avant les més de 225 falleres de la Comissió de la Falla Indústria Santo Justo i Pastor. Un riu de bellesa, un riu d'emoció, un riu d'alegria per arribar als peus de la nostra Mareta. Avant, falleres i fallers de la Comissió d'Indústria Santos Justo i Pastor. Con plena d'emoció, plena de bellea, plena d'alegria. Aquesta alegria que fa que isquen les llàgrimes dels ulls. Així tens, Mare de Déu dels Desemparats, a esta preciositat de fallera major infantil. Als teus peus, Mare de Hueta, Sara Alonso de l'Elis, fallera major infantil de Treforques, Cuenca, Pere Galdós. Rosa, otro año en el mismo sitio, ¿eh? Y porque no te dejas guapa. Guapa. És l'últim de goteig de les comissions del sector de Jesús, que com totes les comissions de València, ens plenen este carrer de bellea, d'emoció i sobretot de devoció, valenciania i amor a la nostra Mareta, a la nostra Xiperneta Borrera. Perdeta está en la Plaza de la Alboina y el carreró de Emili Aparicio Olmos. Falleres de la Comissió de la Falla Indústries Santos Justo i Pastor, que escolta i dona el guarda d'honor a la seva reina, a la seva fallera major, a Bianca García Margo, que poquet a poquet arribarà davant de la nostra Mareta. I esta comissió de Treforques Cuenca Pere Galdós, que enguany celebra el 50 aniversari, no podia haver triat ni ¡Guapa! com a reina, que passarà la història de la seva comissió, una fallera major tan bonica, tan valenciana i que plena d'emoció. ¡Ole! ¡Guapo! Així tens, Mare de Déu dels Desemparats, a este encant de criatura, María Isabel Martínez i Serra, fallera major de Treforques, Cuenca, Pere Galdós. I així tens també, Mare de Déu, a Bianca García Marco, fallera major de Indústria Santos Justo i Pastor, que mira els ulls i que diu ja arriba. Som la reina de la meva falla davant de la Mareta. Bianca García Marco, amb els ulls ballants i llàgrimes, emocionada i contenta de la